Abans que tot, bona Pasqua, bon diumenge de resurrecció. Ahir vam viure la vetlla pasqual, després d'aquests 3 dies del Tridu. Ens trobem amb aquest matí de resurrecció. A vegades no ens donem prou temps a fer la pregària corresponent perquè després de la vetlla normalment acaben els Tridus i aquesta última contemplació del que suposa la resurrecció la donem a vegades per suposada, sabent que tenim també 50 dies de Pasqua, de temps pasqual pel davant. Però convindria aturar-nos i donar-li tota la força que té aquesta matinada del primer dia de la nova setmana. En primer lloc, ressaltar el fet que el que diuen els textos és que encara de bon dematí, quan encara no havia sortit el sol, les dones van anar corrents al sepulcre per acabar la feina que no havien pogut fer el divendres a la nit perquè hi era el sàbat litúrgic. Van corrents. A vegades la nostra ansietat ens fa anticipar-nos a les coses que no depenen de nosaltres. I tanmateix Déu ens precedeix, inclús ens precedeix a les nostres anticipacions. Jesús i el Crist i Déu mateix van sempre pel davant nostre. I aquesta és la seva sorpresa, que troben la tomba buida. Quan nosaltres també en la nostra ansietat volem precipitar els esdeveniments, correm ansiosament cap als llocs i si deixem fer a Déu podrem sentir que ell ens precedeix, que ell ja ha obert aquesta pedra que ens semblava a nosaltres mateixos impossible de retirar. Per tant, l'anticipació crea en nosaltres una ansietat innecessària perquè Déu en qualsevol cas ens precedirà en la resurrecció. I de maneres que nosaltres no sabem. Perquè allò que irromp no és la repetició del que és conegut, sinó és la irrupció, la novetat de quelcom totalment inèdit. Podríem, doncs, per tant, aturar-nos en aquest moment i identificar aquestes anticipacions que augmenten la meva ansietat per deixar confiança a la iniciativa de Déu que em precedirà i probablement de maneres que no tenen res que veure amb les que jo espero. Primer punt. Segon punt té a veure amb la meditació o la contemplació de la tomba buida. En el mateix lloc que pensaven trobar-se el cos del Crist, el cos de Jesús, és on apareix un espai nou. Allò que pensem que està saturat, que està ocupat pel passat, pels nostres, si em permeteu dir, cadàvers del passat, és justament el que és desallotjat perquè irrompi allò nou que desallotja el seu propi espai. La tomba, per tant, és també una matriu, és el lloc d'una nova naixença. El gra mor, la llavor cau a terra i és allà justament on germina. Per tant, totes les nostres tombes són també bressols. Allà on hem deixat el nostre sepulcre està també el nostre naixement, la nostra matriu. La tomba és una matriu, però allò que naixerà no és allò que hem deixat. I això necessita un temps, no és immediat. I d'aquí la importància del dia d'ahir, del dissabte. El dissabte sant és una transició necessària, indispensable, entre la tragèdia del divendres sant i la irrupció del totalment nou d'aquest matí. Però necessita un temps, necessita el temps interns de fer un dol. I, evidentment, això no s'acaba en un dia. El dissabte sant és un símbol, no són 24 hores. A més, cadascú té el seu temps. I també, en el moment col·lectiu que estem vivint,
Probablement encara en Divendres Sant, encara que litúrgicament estem celebrant el diumenge, de fet, la situació de la pandèmia col·lectiva, no només al nostre país, sinó al planeta sencer, ens fa viure encara en Divendres Sant. Probablement encara no hem travessat tota la mort que cal traspassar. I ens necessitarem un temps de Dissabte Sant per comprendre el que ha succeït. En part, el confinament té també aquest caràcter de divendres, de Dissabte Sant. També serenor, tot i que encara la mort ens assedia, però irromprà el diumenge de resurrecció en el moment adequat per manifestar allò nou que s'ha gestat davant dels nostres ulls encara que no ho podíem veure, perquè l'impacte de la mort i el dolor d'allò que perdem no ens deixa veure les germinacions d'allò que també està naixent precisament en allò que està morint. Alhora, mort i resurrecció van sempre a la vegada. És el nostre temps psicològic el que no ens permet viure-ho simultàniament, perquè a més no podria ser, ho confondríem. El dissabte permet que no hi hagi confusió entre el que irrompeix el diumenge del que hem deixat del divendres. No ens podem avançar, hem de donar el temps perquè germini aquesta llavor i perquè no sigui una invenció nostra, no sigui una projecció nostra, realment sigui una manifestació de Déu, la resurrecció del Crist, que no és la repetició de Jesús de Natzaret d'abans, sinó el Crist ressuscitat aporta una novetat que serà difícil pels mateixos deixebles i per les dones adonar-se de com està manifestant-se de nou el Crist. De fet, tots els relats d'aparició comencen amb un gran desconcert, d'entrada no el reconeixen. És la seva presència, però com la seva presència la tenen identificada amb una figura determinada, quan Jesús ressuscitat se'ls mostra, no en poden reconèixer d'entrada. Per això s'ha dit que inclús la paraula resurrecció no seria del tot adequada, perquè es confon amb la resurrecció de Llàtzer. Llàtzer sí que ha tornat a la mateixa vida d'abans, ja ressuscitat, ha sortit del sepulcre, però el Llàtzer que era. El Crist ressuscitat no és el mateix que Jesús de Natzaret, tot i que evidentment neix d'ell, com la llavor, com l'espiga, no és la llavor, encara que evidentment ha sortit d'aquella llavor, però no és la repetició de la llavor anterior. L'espiga té una altra forma que una llavor. Com un arbre, l'arbre, l'espiga, estan continguts, són concomitants a la llavor, però no són evidents. Apareix quelcom totalment nou, i per això alguns teòlegs parlen que s'hauria de parlar més que de resurrecció, de surrecció, perquè aquesta arrel no és repetitiva, sinó que és totalment inèdita, totalment nova, totalment oberta. Com el reconeixen? Com saben que és ell i no un altre? Com Maria descobreix que no és un hortelà, o els deixebles d'Emaús que no és simplement un foraster, o els que estan a la pesca al llac, que no és simplement un passejant que els diu com els ha anat la pesca. Com reconeixen que aquesta irrupció és la del Jesús ressuscitat? Per la plenitud que deixen ells, per la joia, per la pau, pel sentit, per l'abundor interior que aquesta irrupció obre en el seu cor, en la seva ment, en la relació entre ells de nou, no? Sant Ignasi parla de considerar com Jesús es manifesta en els efectes de la seva resurrecció, que són justament el consolar, el guarir la ferida, el guarir la terrible angoixa de l'absència i de la pèrdua. Aquesta nova manifestació és, però, una anada cap endavant i no una regressió cap enrere. Per això, quan Maria Magdalena reconeix Jesús i el vol agafar, li diu:
La resposta de Jesús és: no, Maria, no em retinguis, no sóc jo qui ha d'anar on estàs tu, sinó tu venir on estic jo. Perquè si no, no hi hauria resurrecció. Hi hauria, torno a dir, repetició. Puc reconèixer en quins moments de la meva vida ha irromput el Crist ressuscitat, de moments de devastació de la meva pròpia biografia per la pèrdua d'una persona estimada, d'una identificació amb una feina, amb un relat, amb un episodi que hagi estat molt dolorós, que he experimentat com a mort. Com el Senyor se m'ha fet present, com el Senyor, com a Maria Magdalena, m'ha anomenat en el punt més fort de la meva tristor, davant de la tomba buida, desesperat, perquè pensava que ho havia perdut tot, dient-me: Maria, sóc aquí. I aleshores aquest nom pronunciat per ell em treu de la meva pròpia tomba per tornar-me a la vida i fer-me partícip d'això que en ell ja ha començat, però que no ha acabat. Podem dir que potser més que el Crist ressuscitat hauríem de parlar del Crist ressuscitant. No és un participi del passat, sinó que és un gerundi del present. Jesús està ressuscitant contínuament. No ha fet més que començar la nova creació. El sàbat és l'últim dia de la primera creació, de la primera setmana, el dia de descans, quan conclou un gran cicle. I del silenci del sàbat neix la primícia del nou temps. Uns temps nous i una terra nova, diu l'Apocalipsi, i diuen també alguns dels profetes de l'Antic Testament. Això és el que inaugura el Senyor. No és aquesta l'esperança que hem de tenir aquests dies. Sí, estem vivint una passió col·lectiva, personal i alhora de tota una civilització, que l'estem veient afonsant-se davant dels nostres ulls, com els deixebles i Maria veien que s'acabava en la crucifixió de Jesús totes les expectatives que havien posat en una manera de comprendre el seu messianisme. Després de la brutal interrupció hi ha el temps de silenci, d'escolta i de recolliment del sàbat per deixar pas a la irrupció d'això que amb prou feines avui comencem a albirar, que és aquest Dominicus, dia del Senyor, perquè ens deixem atreure avui diumenge en aquest nou dia de la setmana, que també és l'esperança de que aquest món que estem deixant, perquè certament l'aparició d'aquesta pandèmia ens ajuda, ens obliga, no ho hem fet voluntàriament, ens força a replantejar les coses d'una altra manera, però no en el mateix nivell, no fent càlculs, no, evidentment que s'han de fer totes les previsions econòmiques, socials, però és molt més el que està en joc. És l'oportunitat de deixar que es manifesti allò que fins ara no havíem vist de la manera que teníem de viure i que el Senyor ens doni la força i la gràcia i el seu esperit per entre tots escoltar com s'està manifestant després d'aquest temps de brutal interrupció. I els signes seran la joia, la pau, la relació i la confiança entre nosaltres, l'esperança de que podem recomençar una nova manera de viure, de crear una societat, potser amb tot el que hem après aquests dies, que davant de la primacia de la vida hem vist que podíem aturar totes les altres activitats perquè se'ns ha recordat el que és l'essencial. Ha crescut la relació entre nosaltres, també han sortit problemes, evidentment, però deixar-se travessar de resurrecció implica
deixar que irrompi una i una altra vegada aquesta força ressuscitadora que no va fer més que començar aquell diumenge, aquell primer diumenge de Pasqua. Kierkegaard diu que tots som contemporanis del Crist, que els deixebles i les dones que van assistir a aquell diumenge de resurrecció no estan més a prop que la resurrecció que avui se'ns està donant. Doncs deixem que al llarg d'aquests 50 dies tenim ara un temps més llarg que la Quaresma, són 50 dies fins la Pentecosta. El 40 dia en la litúrgia anterior era l'Ascensió, 40 dies per manifestar, per tenir l'experiència que Jesús es manifesta i sempre d'una manera diferent. Per tant, la manera en què d'una forma un dia se'ns ha mostrat no serà la mateixa que un altre dia se'ns mostrarà, perquè demana de nosaltres aquesta gran receptivitat per comprendre com irromp en cada situació d'una forma adequada i, per tant, diferent cada vegada. 40 dies. I després hi haurà el diumenge, l'antic dijous de l'Ascensió, que ara ha passat a diumenge litúrgicament, on ell diu, ja heu tastat que sóc viu. Ara no estigueu pendents de la meva manifestació més palpable i per això ascendirà, però no ascendeix a cap altre lloc que a la profunditat de nosaltres mateixos, perquè diu, i jo seré amb vosaltres fins a la fi dels temps. I aleshores diu, i no marxeu de Jerusalem fins que no sigueu revestits de la força que ve de dalt, que es refereix a l'Esperit Sant. Pentecosta, 50 dies. Això és segons el relat de Lluc, però interessant i increïblement ric de les Escriptures és que en Joan, en l'Evangeli de Sant Joan, la Pentecosta no és 50 dies més tard, sinó que de fet és en la mateixa resurrecció del Crist. Tant en la passió, perquè es diu que Jesús va exhalar el seu esperit en el moment que mor, per tant, quan està morint, està lliurant-se a si mateix i quan s'està lliurant a si mateix ja està donant l'esperit. No hem d'esperar un altre moment que aquell mateix que estem vivint, però des de l'altra banda, des del revers d'aquesta situació. Passió i glòria, mort i resurrecció en Sant Joan estan en el mateix lloc. Per tant, en aquesta passió que estem vivint, no hem d'esperar 50 dies a que vingui un altre moment, sinó que en la forma de viure-ho deixem que es manifesti el ressuscitat. Això en el moment en què Jesús exhala el divendres sant. I quan Jesús s'apareix als deixebles el diumenge de resurrecció en el tabernacle, els diu Shalom, pau a vosaltres, i exhala l'esperit, s'està referint justament a la Pentecosta, perquè en l'Evangeli del Joan, la resurrecció de Jesús i la donació de l'esperit es donen al mateix temps, i així ens mostra també la riquesa de cadascú dels evangelistes que comprèn i desplega el misteri de Pasqual d'una manera diferent, com també nosaltres podem tenir diferents interpretacions, diferents accents de viure aquest misteri. Per tant, deixem-nos atravessar del ritme pasqual, d'aquesta mort i resurrecció, que alhora que és simultània també es desplega en el temps. I ara, en aquest temps pasqual, deixem que el Crist, no només ressuscitat, sinó ressuscitant, entri a les nostres vides, a les vides de totes les comunitats dels que participem i de tota aquesta civilització que més que mai està necessitada d'aquesta nova irrupció. Que així sigui, bona Pasqua, cada dia i cada moment d'aquests 50 dies litúrgics i de la resta de la vida en el que el Crist continuarà fent-se i recreant-se amb cadascú de nosaltres. Bona Pasqua.